per girar? Sí. Aquí he guanyat un segon. S'ha de girar així, Bien, 5 segons, nois. Heu vist? Veniu, ho apunto. Oh, 10. 15 ja. És veritat que és el seient de la por, això, o no? Sí, bastant. Sí? Bastant, sí, m'ha fred i molt. Arreti, què fots? Recordes? Allà li cal motivar d'entrenar a la... Home, anar amb fi també, sense derrapar, poder fots feina, eh? Sí. Eh? Vas més per... No té corredera aquests. La mare que em va parir, no m'ho diguis. I aquí es cabren dos moteros. És que... Veus que... Veus o no? No hi arribo, eh?